Hola, com estem? Està bé tothom? Estupendo! Amb aquesta pintoleta d'avui us ensenyaré dues o tres cosetes, curiositats, si més no, o digueu-li com vulgueu. La primera, mireu què vaig trobar l'altre dia, remenant per aquí on soc, que tinc moltíssimes coses antigues, jo soc de guardar coses. Mireu què vaig trobar. Cançons. Això és un cançoner. Els cançoners abans eren uns llibrets petits, com veieu, any 1975, imagineu-vos, que recopilaven tot de cançons perquè la gent que anava als grups d'esplai, grups escorta, etc, com si vosaltres anéssiu al casal, cançons perquè tothom les pogués cantar. I els guitarristes i la gent que feia la gresca doncs tingués moltíssimes opcions de cançons. Mireu, per exemple, al principi, bé, us volia ensenyar. Veieu el que vam parlar el primer dia? Aquí es mostren les notes de la guitarra, ho veieu aquí dalt, i aquí sota, tot això que hi ha aquí, són les diferents combinacions dels dits que posats a la guitarra conformen els acords. Els acords, ja ho sabeu, són per combinacions de notes que conformen un so per poder cantar una cançó. Més o menys, dit així a grosso modo, a lo bruto. Aquí en tenim més. Aquest cançoner és molt ballet, ja ho veieu, Em va fer molta il·lusió trobar-me'l. Hi ha cançons de tot, cançons de protesta, cançons d'alegria, cançons espirituals, de tota mena. Això jo crec que ja no es fa, però són coses fantàstiques que jo crec que és molt maco que conegueu. Que hi havia aquestes coses tan maques que es feien fa moltíssims anys. Dit això, una altra cosa que no us vaig ensenyar l'altre dia, crec, això, veieu què és? Aquesta peça triangular, aquí és una mica punxegudet, però no molt, i amb dos cantos aquí arrodonits. Això és una pua, això serveix per rascar les cordes, Sí, ho heu vist, moltes vegades que els guitarristes porten aquestes coses, ring, ring. Hi ha molts que toquen amb les ungles. Amb les ungles, jo aquesta se'm va trencar diverses vegades de tocar i la veritat és que ara em costa. Els guitarristes flamencs, per exemple, les porten molt llargues per tocar d'aquella manera que fan, que són extraordinaris. I fins i tot una persona que vaig conèixer a Monistrol fa molts anys, a les ungles s'hi posava una mica de pega per aquí sobre, de cola, perquè no se li trenquessin quan tocava. Això són... cadascú toca el que toca i són moltes maneres d'anar fent i de moure els dits com cadascú vol. Jo de moment amb els dits sí que faig alguna cosa, però normalment faig servir la pua. Normalment són de plàstic, en tinc moltes, una altra. N'hi ha de més dures, més toves, aquesta és toveta, veieu, que es doblega. Pany, pany, pany. Aquesta és, per exemple, mitjana, no es doblega tant. Aquesta és fluixeta, tang, tang, tang. Clar, al cap dels anys vas recopilant coses d'aquesta. Mireu aquesta que xula. Aquesta és transparent. Serà un monòcul, aquesta és, dureta. I jo aquestes les porto aquí sempre, dintre d'aquest estutxet. Si heu vist, molts guitarres les porten, si canten sobretot, al micròfon, si us hi fixeu, en porten moltes d'enganxades. Però és molt fàcil que quan estàs tocant, pel que sigui, per l'emoció del moment o pel que sigui, clac, cau la pua i n'has d'agafar una altra ràpidament, com els bateries. Els bateries també tenen aquells pals, com es diuen, les baquetes, cauen, hòstia, m'ha caigut, que ràpidament agafen una altra que tenen per allà posada, però això és exactament el mateix.
I tercera cosa que us volia ensenyar avui, aquesta guitarra, que no us la vaig ensenyar l'altre dia, com veieu està molt lluenta, molt xula, la veieu? Que és maca, sona molt bé, Aquesta guitarra és de l'any 1972 i, clar, evidentment no ha aguantat el pas del temps tal com es veu ara. La va restaurar un luthier, d'acord? La feina per avui que us poso i que m'heu de respondre a l'adreça de correu que ja sabeu és què és un luthier. Luthier s'escriu L-U-T-H-I-E-R, luthiers, com si fos en francès. Hi havia un grup, no sé si algú... És complicat, que vosaltres sou encara jovencells. Hi havia un grup que es deia Les Luthiers, que eren unes persones que tocaven amb uns instruments molt estranys. Si voleu, busqueu-los també al YouTube o alguna cosa d'aquesta. Són molt divertits, tocaven amb instruments molt estranys, amb lletres molt divertides, una gent molt curiosa. Llavors, aquesta guitarra la va arreglar un luthier. Clar, el que us deia, de l'any 72 ara n'han passat 4.000 milions d'anys i ella està en plena forma. Llavors, aquesta és la feina. Què fan els luthiers? D'acord? Ens veiem a la propera. Fins ara. Espero els vostres correus.